I la Guàrdia Civil ha detingut a Formentera un home de 45 anys acusat d'un presumpte delicte d'estafa en intentar llogar un habitatge per 8.000 euros durant els mesos d'estiu. Els fets es van conèixer després de la denúncia d'una família italiana que havien llogat l'immoble. En arribar a l'illa, el presumpte estafador els va negar l'entrada a la casa i tampoc els va retornar els més de 4.000 euros de fiança que havien pagat. Segons la Guàrdia Civil, l'arrestat ja tenia antecedents per fets similars.